més humans i amb Déu. Ets irreal, ets immortal, ets de ciència, ciència ficció. Ets irreal, ets immortal, ets de ciència, ciència ficció. Sou la coherència, el pas del temps, la vida en un moment, sou l'espurna desitjada. Són la solució, són la salvació, tenen tot tan controlat. ¿Sabes lo que pasa cuando pones gasolina? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?